El decàleg diu: defendrem un nou concepte d'envelliment actiu com un element clau per a la prevenció de les situacions de deteriorament i dependència. Promourem un canvi d'actitud cap a les persones grans. Fomentarem una imatge positiva d'aquesta etapa i augmentarem la visibilitat. Fomentar entre la gent gran la cooperació, la solidaritat i el compromís a través de la seva integració en programes de voluntariat, que ja esteu fent voluntariat, tenim que aconseguir fer més voluntariat. Apostar pel disseny de ciutats amigables amb la gent gran, en un entorn accessible, segur i adaptable, eliminant les barreres que impedisquen la convivència intergeneracional i aprofitant tot el potencial de coneixements que la gent gran pot aportar. Crear espais per a la convivència intergeneracional. Garantir la seguretat de les persones grans per mitjà d'accions que permetin previndre i, si és el cas, detectar i posar fi a situacions de maltractament. Afavorir l'associacionisme, procurant que els centres i associacions de persones grans siguin espais oberts a la comunitat. Estimular l'educació permanent de les persones grans oferint activitats formatives i culturals, dissenyades específicament en funció dels seus interessos, necessitats i inquietuds. Desenvolupar accions d'educació per a la salut, dirigides a previndre les limitacions i dificultats que comporta el pas dels anys i mantindre o recuperar un nivell òptim de benestar físic, mental i emocional, i procurar el reconeixement en igualtat de les dones grans.